nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí amb una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra. Fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser la teva. Gràcies. Sense remordiments. No n'estiguis de res. Qui sap que quan recullis el premi no hauràs de fer veure que la vida que has portat ha estat un rosari de dubtes i males companyies. No te'n vagis al llit amb la primera princesa que se trobi de ganes. Val més reprimir-se que ser un catí sense mesura. I sobretot, procura no abusar del teu lèxic seductor. Els jocs florals del teu barri. Fes-te amic d'algun membre del jurat. Acumula somnis i organitza'ls, llegeix a René. Bon dia. Maduixa, deixa'm tastar la teva àcida dolçor. Et posaré entre els meus llavis i xuclaré el teu sabor. Tancaré els ulls al fer-ho per gaudir la teva olor. La forma la tens d'un cor i és rogent el teu color. Fantasies tinc amb tu, no pensessis malament. Vull guanyar-te amb xocolata i oferir-te el meu amor, perquè quan ella et mossegui, senti el que sento jo. He escollit un poema molt escaient de la Lola Casas. Diu Parades, llibres i roses, escriptors que van signant. Carrers, avingudes i places on la gent va passejant. Compren lectura i olor per alegrar l'esperit. La rosa l'he regalat i el llibre me l'he llegit. També molt escaient és d'un cavaller enamorat i és de la Montse Ginesta. Diu, soc un cavaller de ferro coure i lleutó, però tinc el cor de nata, mel i cotó. I avui et porto una rosa i un petó. Mua! Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Miquel Martí Pons. El blat sembla que ja germina, si la pluja l'acompanya i no hi ha ferma glaçada, augura una gran anyada. Tot el món ja s'ha cansat de penoses injustícies i som molts els defraudats que volem grans canvis per viure. Hi ha molta gent que s'afanya treballant amb molt bon seny. Confiem i tots nosaltres grans de sorra et dur posem. Fem pinya i començarem. Avancem fent gran cadena i Catalunya aviat tindrà el que fa tants anys que espera. Serà un any ple d'esperança, cal parlar-ne arreu del món. La dita dels nostres avis, esperem viure-la amb goig. Sant Jordi, que ens vagi. Si fossis 2 més 2, podria deixar tot el Portillo con la letra inmortal. Res va sortir com tenia previst. Equivocar-se és una forma de... Vamos a firmarlas. Que se está vendiendo muy bien. Una dedicatoria al Josep. Ha tingut que saltar-me a la regràcia, perquè hem de treballar.